L'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa centralitza la recollida de sang a les Terres de l'Ebre. Aquests dies també està difonent la Marató de Donants de Sang 2.0, que tindrà lloc del 13 al 20 de gener, amb l'objectiu d'augmentar les reserves de sang que solen disminuir coincidint amb les vacances de Nadal. Nadal, una mica, avui és que no, pues, tots ens despistem una mica i la gent que té per costum agafar i fer donació de sang pues, pot ho deixar per a més endavant o ja ho ha fet abans. I este any, a més s'ha ajuntat en que ja una mica comença l'epidèmia, potser un cop més pront que de costum de grip, i clar, comences a fer campanyes i no és el volumen de donants esperat, i ara es nota. A més, enguany l'avançament de l'epidèmia de la grip ha fet reduir encara més les reserves que en el cas del grup A negatiu són d'un dia i en el grup del O negatiu de 3. Ara mateix l'A negatiu en tenim per un dia i el O negatiu en tenim per 3 dies, o sigui, realment és un moment una mica delicat. Però que engrescar la gent a tothom, no només els que són A negatius o zero negatius, vull dir, la veritat és que tots els grups fan faltes, tots se transfonen. Per evitar que ningú hagi d'esperar-se, a través de la web maratodonants.cat es pot reservar hora per donar sang als punts habilitats.